tal, com esteu? Jo veig que puc sortir de dia, de nit, és igual, sempre duim marxa. Benvinguts i benvingudes a Pim Pam Llum, el Night Show d'IV3 que feim en un pim-pam, que sí, públic, que ho fem en un pim-pam. Així, ben fort. Ells han sortit. Ahir era Sant Sebastià, però heu de saber que també era Blue Monday, justament dilluns trist. Segons diuen, és el dia més trist de l'any, el tercer dilluns de gener. Per què? Pels deutes acumulats després de Nadal, perquè els dies són més curts, perquè ja s'han acabat les vacances, que això també influeix, perquè ja comença la frustració per no haver complert el propòsit d'any nou. Quina ànsia, no? Jo avui he decidit deixar enrere el Blue Monday, o sigui, patam, perquè a partir d'avui no vull tristesa i proclamo oficialment el Happy Tuesday. Me deixaven tota sola en so dimarts. Feliç, Happy Tuesday. Vinga, cercarem el costat bo de les coses. Els dies són més curts, sí, però si se fa fosc abans, manco gent te veurà plorar. Això també és un avantatge. No has complert el propòsit d'any nou? No passa res. Tens 11 mesos més per no complir-los. I després hi ha la famosa costa de gener, que se diu costa, no perquè faci pujada exactament, sinó pel que mos costa. En pocs dies hem passat de decorar els arbres de Nadal amb bolles vermelles a decorar els nostres comptes corrents en números vermells. Queden molt guapos, però també acollona un poc, tot s'ha de dir. Per sort també és època de rebaixes i mos podem gastar els pocs d'obers que mos queden, o fins i tot els que no tenim, en coses que tampoc necessitam. Però, com que avui és Happy Tuesday, duc qualque consell per no gastar més aquest gener. Consell número 1. Recicla el menjar. Cuina sempre allò que t'hagi sobrat el dia abans. Primer dia, carn en el forn. Segon dia, panades de carn. Tercer dia, coca-roi de panada. Quart dia, pizza de coca-roi. Cinquè dia, canelons de pizza. Pots hauràs d'anar al metge, però no fa res, ja ho veurem. I si això no te convenç per menjar, segon consell. Cerca llocs on menjar gratis. N'hi ha molts. Tu veus un aniversari infantil a un parc, allà que te'n vas. Que veus un càtering d'unes noces, també, t'hi coles. Que veus una convenció de monjos filatèlics que no tenen ni idea de què són, però ho pots allà a la porta. I vas, de cap, menges gratis, i si te demanen tu qui ets, li dius que ets la cosina d'en Tomeu. Sempre cola. Així que, ja ho veus, no hi ha motius per estar tristos. Heu de canviar com veus les coses. Avui és Happy Tuesday, i si me feis cas, vos serà molt més fàcil trobar la felicitat. S'ha de fer bona cara, no pot ser tan rara la felicitat. És només moure músculs que són minúsculs, la felicitat. Val la pena viure amb un somriure, la felicitat. Felicitat! Veiem Sant Antoni, on sol dimoni, felicitat! Molt bé. Poder ser mare sense estar cansada, la felicitat. És menjar una encimada fora tallades. Felicitat! Felicitat, felicitat, Felicitat! No vull cap més dia trist, ja prou de Blue Monday, jo demano plis. Fem Happy Tuesday i escampem la felicitat. De ses tristeses fem fum, cantant tots